Diu la llegenda que quan el temps no es mesurava amb un rellotge, l'any era com una roda que no parava de girar i girar en una dansa infinita. Hush, my rose, still, and look at the moon tonight. Do you see the shadows there? This world is full of twisty frights and spooks who love to scare. There is magic inside of you. En el Samaín, encara que et disfressis, els teus fantasmes sempre et trobaran. Recorda que, quan abans els afrontis, abans podràs descansar.
Gràcies per tot el que he heretat de vosaltres, però ja no necessito repetir conflictes ni històries. Per tant, m'allibero i accepto la vida tal i com se m'ha donat. I a partir d'aquí, segueixo endavant per fer i decidir el que jo vulgui. Us accepto tal com sou i m'accepto tal com sóc. M'allibero com a acte d'amor i així també us faig lliures. Gràcies a vosaltres, jo sóc el que jo sóc. Us estimo. Gràcies. Iule, entrada a l'hivern i nit més llarga de l'any. Caldrà esperar un temps perquè mica en mica el sol il·lumini les tenebres en aquest cicle infinit. En les teves profunditats és on més apreciem aquells dies llargs que gaudíem a l'estiu. I ens dius, una vegada més, que cal conèixer la foscor abans de poder apreciar la llum. La llum i la foscor són simplement dues parts inseparables de la vida. No es lluita contra la foscor, simplement se l'il·lumina. Recorda que no has de tenir por de la foscor, sempre i quan tinguis llum al teu interior. Sí, tu. Sé que a vegades t'he dit que no et volia, però amb els anys me n'he donat que és important qui siguis, perquè em fas més forta, valenta i sàvia. Gràcies. Ara t'accepto. Respira. En Limbolg, els canvis que es produeixen a la natura em recorden que fer-se gran requereix passar per totes les etapes.
La nena, primer l'he de vida, brotant a través de la neu. La mare, cura i sanació de la família. L'àvia, saviesa a través de la poesia, la música i el llenguatge. La flor que floreix en l'adversitat és la més rara i la més formosa de totes. Que les arrels dels teus desitjos empenyin la terra i et facin germinar les llavors de les noves idees. Mare, honro les teves llavors i accepto que néixer, créixer i morir representen tots els processos. Cap llenguatge pot expressar el poder, la bellesa i l'amor incondicional d'una mare. Gràcies per portar-me a la vida sense demanar res a canvi, per la teva paciència infinita. El teu consell m'ha fet millor i ara lluito i treballo i quan defalleixo, pensar en tu em dóna valor. Gràcies per acompanyar-me, gràcies per ser-hi, gràcies per tant d'amor. Després d'un dur hivern, toca celebrar l'Ostara, amb energia renovada.
L'inici de la primavera és temps de renovació, regeneració i resurrecció. Els rajos del sol i l'aigua han donat l'aliment que feia falta i s'han activat les deïtats de la feminitat. Ous, ocells i petites cries s'incorporaran a aquesta roda. Ara toca donar-nos espai al nostre interior per germinar nous projectes. Començar de nou és una part vital de totes les històries d'èxit. En una vida podem reneixer moltes vegades. Tingues la capacitat de fer front a les teves pròpies adversitats. Supera les dificultats i enforteix-te. Recorda que ets l'arquitecte de la teva pròpia alegria i el teu propi destí. Et dones permís? Sí, em dono permís.
What's wrong with being confident? What's wrong with being? What's wrong with being? What's wrong with being confident? It's time to get the chains out. Is your tongue tied up? 'Cause this is my ground, and I'm dangerous, and you can get off, but it's all about me tonight. So you say I'm complicated, but I must be out of mind. You've had me underrated. What's wrong with being? What's wrong with being? What's wrong with being confident? What's wrong with being? What's wrong with being? What's wrong with being confident? So you say I'm complicated, but you've had me Els somnis estan fets per somiar, estan fets per complir-se. El futur pertany a aquells que creuen en poder-los realitzar. I recorda que mai se te'n dona un somni sense que també se t'adoni el poder de poder-lo realitzar. No tinguis por i comença a caminar. Estàs preparat per recollir tot allò que has sembrat?
Nenes, el món és un rotllo. Sí. Què podem fer? Podem canviar el món. Què? Però com ho podem fer? Estan contenta? Contenta com? Sí, com? Si jo estic contenta, totes les persones que conec estaran contentes. Ah! Per què hem de seure? I què voleu? Volem canviar el món! I com ho voleu fer? Ballant! Eres magia, eres luz, eres fuego. Y cada vez que haces aquello que amas, se alza tu llama. Enciende tu alma, prende tu magia. Arde y no tengas miedo. Al final, recuerda que si ardes, nada te quemará.